funcionat molt bé els grups de treball petits, la comunitat gran, que ara devem ser uns 200 educadors inscrits, serveix com per fer les grans informacions, però no té massa moviment, o per agafar els documents del repositori o la informació que hi ha. Però el que estan funcionant són els grups de treball petits, petits parlo de 25-30 educadors, que hem tingut alguna presencial, que la gent es coneix i que crea una complicitat i un llenguatge propi que és difícil en grups grans en què no s'han vist encara. Una altra cosa que ens ha funcionat és el grup que està treballant, que està fent un programa d'educació emocional, l'experta està fent un taller pràctic de com treballar l'educació emocional. Llavors, hi ha hagut molta gent interessada perquè suposa fer formació. I hi ha, a part del grup que està treballant el marc teòric, hi ha gent que ha vingut, hi ha educadors que han vingut amb hores de formació. La mateixa gent que està fent aquesta formació és els que després s'han acabat apuntant a fer el programa. I la tercera cosa és en el programa d'educació en drogues hem implicat en el grup i forma part del grup la tècnica del departament, de la secció de tractament, que és el referent de toxicomanies en els centres penitenciaris. Vol dir que el programa que estem fent està seguint les directrius del departament, la qual cosa, bé, ja és un programa que quan surti i que suposo que presentarem al febrer, ja estarà validat el seu contingut. En els dos casos, en el del programa d'educació emocional i en el de drogues, el que s'ha fet és... no s'ha fet la temporalització d'un any com anteriorment, sinó que es fan en els dos casos uns primers programes i es té previst seguir treballant l'any següent. En el cas del programa d'educació en drogues, aquest primer any es fa un programa informatiu pel 100% de la població reclusa, el segon any es farà un més especialitzat per gent amb problemes d'addicció. I en el programa d'educació emocional, aquest primer any es treballen les competències personals i el següent, si tot va bé, es treballaran les competències socials. Bé, això en aquest cas. Després, el nostre futur, o el que pensem que pot funcionar, i que és el que ha funcionat millor aquest any, és l'integrar la formació en els grups de treball. És a dir, la gent es motiva molt més i s'implica molt més si té formació pràctica i després d'aquesta formació li serveix també per fer la part teòrica dels programes. I després de la jornada el que volem proposar és, i el que pel que estem lluitant, és que s'institucionalitzi la feina de l'E Catalunya a les nostres tasques diàries. És el que ens falta encara una mica, aquesta fluïdesa amb la comunicació de tot el col·lectiu. Jo he pensat com podria institucionalitzar. És una idea que hem parlat a vegades, però com es podria? En temps dedicat de les persones que són educadores, una hora a la setmana perquè estiguin allà en el despatx. Jo penso que es valori, no nosaltres, que alguns ja ho valorem molt, sinó que es valori pel centre directiu la feina que es fa i que d'alguna manera, quan es parla de les tasques dels educadors, quedi implícit que una de les parts és el treball de Catalunya, com la part de formació continuada, de millora de la feina. Sí, el treball col·laboratiu ha d'integrar en la millora i l'eficiència de l'educador, ha d'haver-hi, igual que n'hi ha la part de coordinació, la part de treball col·laboratiu, fent servir l'eina de Catalunya per produir nous programes o innovació en el camp. O per produir, o per aportar, o per participar en els debats, o per anar construint els programes. I estaríeu en disposició, aquí a un any, d'intentar arribar a aquesta fita? Doncs, és important. Jo ja hi podríem arribar. Alguna pregunta? Aquí la idea és que cadascú faci després la seva interpretació. Cada comunitat té el seu nivell de maduresa, té
un entorn diferenciat, tot i que la majoria estén al Departament de Justícia, independent de dos o tres directors generals, però cada àrea professional és diferent. No té res a veure d'educadors de la Secretaria de Serveis Penitenciaris amb els educadors de justícia juvenil que estan per aquí. La gent que està fent assessorament per als adults, la gent que està fent assessorament penal de menors, no té res a veure, tenen caps diferents a la qual cosa. Cadascú se tiene que buscar la vida, d'aquesta manera. Què vol dir? Que sembla que estiguessin la majoria de condicions semblants per a tots, i de fet no és així. A la qual cosa que queda, que aprofito per puntualitzar a la Susana, la creativitat, la innovació, l'entusiasme, les ganes, com se és capaç d'enredar a la gent. I al final és aquestes estructures informals les que marquen la diferència, no sé què. Tenim un sistema compartimental d'organigrama que funciona, podria produir algun tipus d'abans? Efectivament, si som capaços de detectar quina és la línia que podríem fer servir, quin és el qualitat, aquest és el sistema. A la qual cosa, aprendre de la gent que està fent bones experiències. Per a mi, la educació social, tot i que partia d'unes condicions molt, molt complicades, me'n recordo fa un parell d'anys que van tenir una mena de conflicte importantíssim en el tema, han fet una mena de volada i han publicat el primer manual aquí, en aquesta sala, amb dues personalitats avalant la feina feta pel grup, que han obert una via impensable fa uns parells d'anys, que és que la producció del grup és la referència professional del col·lectiu en l'àmbit determinat de mobilitat de seguretat. Per mi és un element que no podem demanar més, ja te podrà retirar. Hem arribat al límit, és que ja no podem fer més. El límit és aquest. M'agrada posar-lo de referent, perquè és molt bé, Susana, no tenim més temps.